passa quan una dona desafia les normes? Quan el seu paper no encaixa amb el d'una heroïna clàssica, quan la seva por, la seva ràbia, el seu desig, la seva passió la porten a creuar límits. Les antiheroïnes són personatges que desafien la moral, transgredeixen les normes i normalment el seu paper es mou en una ambigüitat entre el bé i el mal. En aquest curs explorarem dones que han estat etiquetades com a bruixes, perilloses, seductores, malvades i com el cinema, la literatura i l'art en general les han representat, així com les seves passions, com les seves emocions. Analitzarem figures de la ficció i treballarem eines narratives per donar vida a personatges complexos, polièdrics i complets fins i tot amb la seva maldat. Aprendrem a construir personatges sense caure, per descomptat, amb els estereotips, però tampoc amb la perspectiva de lo políticament correcte, una mica com en el cas de Malèfica, que quan es va recontar la seva història a les pel·lícules es va adjudicar tota la seva maldat a un trauma amorós. Doncs no, els personatges femenins tenen dret a ser dolents i a ser malvats i reivindicar també els seus actes, tal com els homes o com els personatges masculins. Les classes s'enfoquen d'una doble manera. Primer, d'una forma teòrica, on treballem diferents aspectes que tenen a veure amb la construcció de personatges, en aquest cas en la construcció d'antiheroïnes, i després la part pràctica, és a dir, que els alumnes treballareu amb premisses a casa, que després portarem a classe i discutirem entre tots. Per tant, si esteu treballant en un projecte on teniu un personatge femení que us interessa aprofundir o potser treballar amb aquesta perspectiva que veurem aquí en aquest curs, doncs us anirà molt bé. Si vols construir o aprendre a construir personatges que desafien els rols imposats, que busquen la seva pròpia veu i que reivindiquen la seva força, aquest és el teu curs.